Hola, sóc l'Arnau, tinc 22 anys, sóc de Manresa i sóc el trompeta de Còdol. El meu rol dintre el grup, bueno, podria ser que sóc el que faig ballar tota la pandilla. El primer cop que recordo tocar un instrument, devia tenir uns 8 anys i era al Conservatori de Manresa, que és quan vaig començar amb la trompeta. Jo triaria Goti, de Eisnevelse. Aviam, difícil cantar-la perquè és en basc, però intentaré tararejar-la. Na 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 na. Una beguda difícil, això. Jo triaria el ron amb Coca-Cola, però segons en quins moments, una bona cervesa té el seu què. Per anar a fer una copa, jo triaria Joan Garriga. No sortiria mai de festa perquè em fa una mica de por a Carmen de Mairena. Porto les claus de casa. Tinc el mòbil. Una D. Ganxetines de Còdol, perquè no se sap mai on les has d'enganxar. I un flamigell. O no sé com canviar-lo, o és que no es pot ficar fons de pantalla. És aquest. Mai tinc el mòbil amb so. Un lloc per composar, qualsevol en què estiguis sol, amb natura i amb tu mateix, pot ser un bon lloc. Rituals, no. Els que fem conjunts, escalfar una mica abans de sortir, saltar, treure tensions i abans que te n'enteris pujar cap a dalt. Jo hi afegiria una arpa de boca. A mi em vaig sentir una i em va enamorar. Allò que faig... Còdol, per mi, a part de ser un projecte que motiva i m'agrada molt, acaba sent una família. O sigui, quan passes moltes hores amb una gent cada dia, te'ls acabes estimant i acabes compartint amb ells coses molt importants. Bueno, espero que us hagin agradat les Nadales. Ens veiem!